Ens trobem a Canalda, municipi d'Odèn, Solsonès. Aquí tenim el poble i allà al darrere la Roca de Canalda. Fa ben bé cosa de 2 quilòmetres de llargada. La Cova dels Moros, la Roca Malera, l'Espluga Malera, Cala Rita, després tindríem Odèn i Cambrils. Això és terra de dones de fum i aigua. Des de temps immemorials, diuen que aquestes dones de fum i aigua han fet la bugada al costat dels rius, els estanys o les cascades. Si les vigiles i aconsegueixes prendre'ls una peça de roba o elles se n'obliden alguna, sempre blanca i absolutament immaculada, compten que a casa teva mai tindreu problemes econòmics. No sereu ni rics ni pobres. I tampoc no hi entrarà cap mena de malura ni tindreu malestrogances. Tindreu una mena de vitalici perpetu per viure tranquils. Ara ens n'anem cap aquí, Canalda, a Cal Reguers, una casa on hem trobat 2 dones d'aigua, la Pelaia i la Rita. Us convidem a conèixer-les. Abans no entrem de ple, però, en la història de na Pelaia i na Rita, que serà la nostra autèntica protagonista, posem-nos una mica en antecedents. D'on surten aquestes històries? Per què aquí al Solsonès són dones de fum i aigua en lloc de dones d'aigua com a la resta de Catalunya? I qui s'ho creu, tot això? Per què algunes mitologies han pres menys rellevància que d'altres que són igual de fantàstiques? Aquí, a Canalda, hi va haver un home que es va dedicar a recopilar totes aquestes llegendes. Es deia mossèn Sarri i de la boca de la seva mare i tantes altres veus va escriure i escriure i escriure sobre les dones de fum i aigua. Diuen que ell mateix era un autèntic personatge. Mossèn Jaume Sarri era un personatge que va néixer a Solsona a finals del segle XIX i tenia un caràcter molt especial. Va ser ordenat capellà als 24 anys i el seu caràcter fort el va fer enemistar amb la major part de capellans de la diòcesi i especialment amb els 3 bisbes que va tenir. Amb el que va tenir més animadversió i se les van tenir més va ser amb el bisbe Comelles, que va arribar a dir-ne que era la demostració fefaent que existia l'infern. Però vaja, el bisbe tampoc es va quedar curt, perquè un dia amb una carta li va dir que era tonto de remate. És a dir, que es tenien una mania especial. I això, precisament això el va portar a que el desterressin en parròquies petites. I de molts d'aquests pobles en va escriure la història. Un dels seus llibres, inèdit en part, és la Ribera Salada. La Ribera Salada és una conca hidrogràfica que va des del Port del Comte i arriba a Bassella, que desemboca al Segre. D'aquesta conca ell n'era molt coneixedor, per una part perquè la seva mare era filla de Canalda, d'una casa que es diu Cavallera, molt propera aquí. I per altra part perquè va ser rector de Pampa, que està a la desembocadura quasi, i d'Augern. I va anar recollint les llegendes, les històries, les cançons, i gràcies a ell, precisament, i també a la seva amistat amb Joan Amades, va recollir tradicions i llegendes d'aquestes contrades. Som a la casa de Cal Reguer. Diuen que l'hereu es va enamorar perdudament d'una dona anomenada Pelaia, la nostra Pelaia, i la va portar a viure aquí. En 4 dies van tenir una filla que van anomenar Rita. I diuen que quan la Rita va ser més gran, mare i filla cada dia a les nits, quan el pare dormia, s'acostaven fins a la xemeneia i allà s'untaven el cos de cap a peus i sortien disparades. Per la xemeneia, esclar. On anaven? Cap a la vall d'Isanta. Aquí a la vora, no pas gaire lluny. Això va durar molt de temps, però un mal dia que havien contractat un mosso nou a la casa, aquest a les nits, sentint sempre sorolls, va voler sortir a veure què passava. Va descobrir mare i filla, i ell, volent saber també on anaven i què feien, també es va untar el cos i també va sortir disparat per la xemeneia i se'n va anar fins a la vall d'Isanta. Li va faltar temps amb aquest home per anar-li-ho a dir a l'amo. I l'amo sabeu què va fer? El va acomiadar i mai li va dir res a na Pelaia, tampoc a na Rita, però la relació entre el matrimoni es va anar refredant. Van passar els anys, na Pelaia va morir, i aleshores el pare va aprofitar per allunyar una mica la filla i la va fer maridar al Call d'Odèn.
Abans no marxem cap al Call d'Odèn a saber què li va passar a Anna Rita, deixeu-me que us expliqui una petita singularitat de l'enterrament d'Anna Pelaia aquí, en aquest cementiri, el cementiri de Canalda. Veieu aquesta inscripció d'aquí? Això és el mur del cementiri. Per tot el mur hi ha noms de cases de Canalda. El marit d'Anna Pelaia va pensar que ella, sent dona de fum i aigua, doncs potser no podia estar enterrada en sòl sagrat. I després de barrinar-hi unes quantes hores va decidir el següent. El cos, sí, estaria al cementiri, però part de la seva ànima estaria al mur, entre l'interior i l'exterior de Déu. D'aquesta manera, els veïns de Canalda van pensar que era una bona opció i des d'aleshores i per sempre més, tothom qui es moria, en lloc de fer una làpida, inscrivien el nom de la família aquí, al mur. I ja tenim a la Rita aquí, al Call d'Odèn, una masia encarada cap al sud a 1.350 metres d'alçada, pròspera, diuen que encara avui en dia tenen una tovallola de les dones de fum i aigua, amb camps, amb fonts, amb bestiar. La Rita estava contenta amb el seu marit i en Josep, que era l'hereu de la casa, estava encantadíssim amb ella. Havia sentit tocar campanes dels seus orígens, però tant li feia. Ell era un home obert de mires i l'acceptaria fos quina fos la seva condició. Tot això, però, no va evitar que la nit de noces, la Rita, com qui no vol la cosa, se li acostés. Josep, m'acceptaràs sigui com sigui, no? Faci el que faci, sigui quin sigui el meu origen. Ho faràs, oi que sí? Esclar, dona, per què no? Jo t'estimo tal com ets. No tinguis pena. Aquí la Rita hi passava moltes hores, sobretot a l'hivern. Era un lloc, però, esplèndid. El foc rodó, les olles plenes de bones viandes, l'escalfor que pujava a les converses, la família, tot al voltant. Esclar que s'enyorava de la seva vida de dona de fum i aigua i sobretot pensava en la seva mare i en aquells viatges que feien sortint per la xemeneia i que les conduïen sempre cap a la Vall d'Isanta. Però ara estava bé i estimàvem en Josep i, a més, havia tingut bessonada 2 nenes precioses. No es podia queixar gens. Hi havia famílies pobres, malaurades. Per exemple, una a l'Espluga Malera, que venien tot sovint a robar-los trumfos. I ella, un matí precisament en què anava pelant els trumfos aquí al costat de la llar de foc, va sentir trets. El dia era ennuvolat i gris, feixuc, fosc. Els trets eren tan a la vora que la van espantar. Va deixar ganivet i trumfos i va marxar corrents. Para, Josep, però què fas? No disparis més! Dona, que no ho veus, quina nuvolada? Ens malmetran les collites. Bé, hem de fer fora tots aquests núvols. No, sisplau, deixa de disparar. I en aquell mateix moment, ailas, va caure del cel una sabata. Maleïdes bruixotes, més trets els hauria d'enviar. Que no, sisplau, que els faràs mal, no disparis. I tu, bruixota, dona de fum i aigua havies de ser. Per què les vols ajudar? Però, Josep, per què ho has fet? Em vas prometre que mai posaries en dubte la meva condició. Me n'aniré i no em veuràs mai més. I així va ser. Diuen que la Rita va marxar d'aquella casa i es va perdre dins aquests grans paratges, cap on havia d'anar, però la terra de vegades és dura, erma, freda, solitària. Com s'ho va fer? Bé, aquí a Canalda ens trobem al Solsonès, un territori ric paisatgísticament i geològicament, perquè ens trobem al límit entre el Pirineu i el que és la depressió de l'Ebre. Així aquí al nord hi trobem massissos calcaris, com la Serra del Port del Comte, i al nostre darrere paisatges conglomeràtics que es van formar fa uns 30 milions d'anys, a mesura que s'aixecaven els Pirineus, i representen rius o torrenteres que procedien dels Pirineus i van depositar tots aquests materials just aquí, on ens trobem ara. A la vegada, l'aixecament dels Pirineus va causar una sèrie de plegaments i falles, com el que trobem aquí darrere, que és el sinclinal de Busa. Aquesta zona és única al món perquè és el primer lloc on es va estudiar. Un geòleg, Oriol Riba, va descriure les discordances progressives aquí, en aquesta zona, per primer cop.
I la Rita va venir aquí, el que encara avui en dia s'anomena la Casa de la Rita, una casa troglodita enganxada a la balma. La Rita, perquè ningú no la reconegués, es va convertir amb els seus poders de dona de fum i aigua en una senyora gran, i bastant lletja, per cert. Però la gent estaven encantats amb aquella dona i la tenien a la memòria com si des de sempre hagués estat vivint allà. La Rita manava l'hort, que el tenia en aquesta zona. També portava aigua des de la font fins a casa, una aigua fresca i cristal·lina, bona com cap altra. Tenia les bèsties al corral i diuen que a les tardes aquí a l'entrada de casa filava. I, sobretot, li encantava jugar a la brisca. Ara bé, de vegades, tenia però tantes visites que es cansava de tanta gent. I què feia aleshores per estar sola i que ningú pogués veure casa seva? Molt senzill, la feia desaparèixer. Cada dia de bon matí, quan la Rita sortia de casa, el primer que feia era anar a fer el pa. Quan havia enllacit aquesta part de la feina, aleshores venia la part més grata. Se n'anava fins al Call d'Odèn, als prats del voltant, de fet, a veure les seves filles. I és que, de cop i volta, un dia se'ls va aparèixer. Les nenes van estar contentíssimes del retorn de la mare. No digueu res al vostre pare, els va dir ella. Si no, no podrem jugar més, ni us podré pentinar, ni us podré explicar més històries. I les nenes li ho van prometre. Semblava que allò tenia una llarga durada i que tot aniria a la mar de bé. Però les coses són com són, i com els adults, de vegades, la canalla, xerren massa. I una de les nenes no se'n va donar i va començar a parlar de la mare. I el pare va parar l'orella. La mare els va dir, Elles li ho van acabar explicant tot fil per randa, com si no hagués de passar res, potser amb l'anel de que tornessin a estar junts. Però aleshores el pare els va proposar com una mena de juguesca. Nenes, i si cosíssiu la vora de les vostres faldilles a la vora de les faldilles de la vostra mare? En tornar cap a casa, ella us hauria de seguir. No era mala idea, allò. Les nenes enjogassades l'endemà al matí, parlant i parlant amb la mare mentrestant les pentinava, dissimuladament van anar cosint les dues vores fins que les van unir. Quan van marxar, la mare va notar que alguna cosa retivava. Se'n va adonar d'aquella malifeta, de la mala bava del marit. Es va enfadar de tal manera. Ja n'hi ha prou, m'havíeu d'acceptar fos com fos. Tornaré a marxar d'aquí. I va desaparèixer. Es va volatilitzar i se'n va anar directament fins a les coves dels moros. Allà segur que estaria protegida i ningú no li faria mal. Estem arribant, de fet acabem d'entrar a les coves dels moros, la cova dels moros. Aquí és on vivien les dones de fum i aigua. No us penseu pas que era estrictament un espai així, una espluga, una cova amb la roca vista, no. Aquestes dones eren bastant més curoses. Vivien en llocs amagats, a recer, difícils de trobar. I a l'interior, quan entraves dins la cova, hi trobes tota mena de palaus preciosos. Rius de llet, d'aigua fresca, columnes totes d'or o amb teles de la llunyana Xina. Vés a saber. En tot cas, les dones de fum i aigua van construir aquestes coves, diuen, pels moros quan vivien aquí a Canalda. Hi ha zones que són de conglomerat de roques de còdols grossos i en canvi hi ha zones que són d'arenisca, de gresos. Llavors hi ha zones que són més fàcils d'erosionar i el vent i l'aigua les ha anat foradant, les ha anat buidant i s'han format aquestes coves que veiem al peu de la roca. Després l'home ha aprofitat això de mil i una maneres, no? Aquestes coves van ser habitades, especialment aquelles d'allà, les dels moros, van ser habitades des del Neolític. A l'edat mitjana hi van construir una paret que encara es veu en una de les coves i la cova de Cala Rita va ser habitada fins als anys 80, que hi vivia la Rita Muntada. Vull dir que abans es deia la cova de Cal Caballol, vull dir que ha anat canviant el nom. Però l'únic habitant de la cova va ser la Rita als anys 80, fa 40 anys. La Rita va venir a buscar recer i aixopluc aquí, a les coves, amb les seves congèneres, les dones de fum i aigua.
Volia estar tranquil·la, que no li passés res més, però les seves companyes, quan van saber el que havia succeït, primer l'abandonament del marit, però després, sobretot, l'abandonament de les filles, no van estar d'acord amb les seves accions. I van fer una reunió, un ple, i van decidir convertir-la en estàtua de pedra. I sí, ho van fer. Diuen que la van col·locar a l'interior, les entranyes d'aquesta cova, que si voleu accedir-hi haureu de passar per una palanca ben estreta i al capdavall de tot un estany ben fosc i ben negre. I bufen els vents. A l'altra banda, a la punta, hi ha la Rita, que espera que algú pugui acostar-s'hi i li toqui ni que sigui la punta de la faldilla, aquella faldilla que s'havia cosit amb les de les seves filles. Sembla ser, però, que ningú no s'hi ha atrevit, o no hi ha arribat, o no ha trobat l'espai, però tots vosaltres, si voleu provar-ho, ja ho sabeu, podeu venir aquí, a Canalda, en aquest espai tan preciós, intentar salvar la Rita, trobar les dones de fum i aigua i gaudir de l'espectacle.